Viladecans celebra el Dia Mundial de la Salut amb tot un reguitzell d'activitats informatives i pràctiques per a fomentar els hàbits saludables i l'exercici físic. Professionals del Centre d'Atenció Primària han ofert una revisió gratuïta dels nivells de glucosa en sang i la pressió arterial, així com nombrosos consells per a un envelliment saludable. És molt important cuidar-se ja des de joves, ja des de nens, evitar l'obesitat, ser una persona activa, fer exercici, tot això influeix també en l'optimisme, en les ganes de viure i en tenir una millor qualitat de vida. I penso que és important fer-ho i també, a part de promocionar-ho, recordar-ho. Tots ho sabem, però és important que ho recordem de quan en quan per tenir-ho en compte. La jornada s'ha completat amb tallers de marxa nòrdica per als més grans, iniciació al Pilates i un partit de bàsquet on els més petits han demostrat el seu talent. En acabar, tots els assistents han pogut degustar una recepta mediterrània elaborada en directe a càrrec dels restaurants La Clotxa i El Parral. Un paté de pimiento escalivado con queso fresco y aceite y un poquito de pimienta. Y luego hemos preparado también una tostada de brandada de bacalao. De bacalao con olivada negra. Que lo probéis todos, porque está buenísimo. ¿A que sí, Ana? Claro. Cada any celebrem aquesta festa, aquesta activitat, que plega a tota la gent del sector de la salut, que plega també els restauradors, i enguany a més aprofitem per fer la presentació del llibre de receptes de la dieta mediterrània de Viladecans, un llibre fet pels restauradors de la nostra ciutat, que es pot no només adquirir o agafar a l'Ajuntament, sinó també via internet el penjarem perquè tothom pugui tindre aquestes receptes. Queden, doncs, a les nostres mans les eines per a tenir una vida més saludable.